aquell 29 d'octubre. Ens apropem sobretot a desmuntar això del desastre natural. Ens interessa molt parlar de que no és un relat meteorològic, sinó que són uns fets que tenen a veure amb decisions polítiques, amb negligències urbanístiques, amb abandó institucional, amb decisions errònies i amb falta de transparència. Els comitès locals de reconstrucció, són una peça clau en la resposta comunitària a la Dana i en la reconstrucció del territori. Li preguntem també a Toni com va viure personalment la Dana en Alfafar i què vos porta com a col·lectiu, com a veïns, com a ciutadans, com a personetes, a organitzar-vos en aquests comitès. Bé, a veure, jo crec que els comitès ixen de dos impulsos fonamentals. Un impuls de sobrevivència, és a dir, hòstia, que no se volíem ofegar, que no ens donava la gana morir-nos perquè ens havien dit que ens tenien que morir. Això era el que estava escrit, però no ens va donar la gana. Aquest impuls de sobrevivència va ser fonamental. I l'altre impuls va ser l'impuls de desobediència civil. Aquest impuls que ens portà tota la gent que va vindre per aquests ponts, que encara que estaven dient que se tenien que quedar a casa per no molestar, això ho estava dient, la veu que ho estava dient és la responsable de serveis socials de l'àrea de serveis socials de l'Ajuntament d'Alfafar, on esteu, perquè ho sapieu, que són coses que no passaran a la història si no se diuen. Doncs aquesta senyora estava dient al tercer dia que se quedaren a casa. Doncs aquest impuls de desobediència que va tindre tota la gent que va vindre a ajudar-nos, a ser nosaltres en el millor moment de ser nosaltres, aquesta gent que es començar a netejar els carrers, a anar als puestos on estava la gent aïllada, a tindre que sobrepassar les barreres que posava la policia per a no deixar passar, a portar els primers aliments, a poder concentrar. I també és de veres que aquesta desobediència va poder tindre materialització perquè estem parlant d'una zona on ja n'hi havia un treball social fet, ja n'hi havia xarxes organitzades, n'hi havia 40 anys de treball social. I això va poder fer que aquest impuls de desobediència i l'impuls de sobrevivència del mateix veïnat poguera tindre èxit i s'hi poguera concretar. El primer que varen fer, quan me passe del temps m'ho diu perquè si no jo m'enrotlle i així conté tota la meva vida i no és clar tampoc perquè tenim que parlar de més coses, no? Però ja que m'han deixat parlar primer perquè es veu que jo necessite massa micròfon, vaig a seguir a la cosa. Aquests dos impulsos que van ser els inicials, que ens van fer que poguérem després ser els comitès. És a dir, quan van sobreviure gràcies a voler sobreviure i a que vingués gent que ens ajudà a poder sobreviure, gràcies a això, perquè clar, el primer que vam fer va ser mirar-nos. Cada vegada que se miraven uns altres s'havien donat compte de que, mira, ese no està mort, ese també està viu. I ho sabíem, perquè l'acabaven de veure. I també sabíem on estaven els veïns que s'havien quedat allà, perquè clar, aquest treball que vos he parlat també s'havia donat. I això significava que sabien què fer en uns moments que abandono institucional, això no pot entendre, en aquestes paraules no s'entén el que passa. Durant un mes no n'hi havia ningú, i quan vingueren a començar a vindre les primeres voluntaris institucionals en uniforme, que venien voluntàriament bombers de Madrid, o venien municipals de Logroño, o l'exèrcit fins i tot, venien sense pla de treball, sense saber on anaven, què tenien que fer. Va ser la pròpia gent dels pobles les que les diuen a on tenien que anar i què tenien que fer. Gràcies a això poguérem fer una de les ocupacions més interessants i surrealistes que jo he vist en ma vida, que va ser l'ocupació d'un supermercat abandonat, propietat de l'Ajuntament d'Alfafar, i que gràcies a fer aquesta ocupació que l'obligué xavals en vestit uniforme de l'exèrcit espanyol que anaven per ahí i no sabien què fer i ens digueren, mira, no estaria mal que obliguera això perquè ahí caben coses. El problema que teníem és que estaven rebent quantitat de coses i no tenien puesto on posar-lo perquè les associacions ja estaven plenes de tot i no sabien què fer i el supermercat estava buit i li digueren, xicos, per què no l'obligueu? Se va obrir
i centraven les coses. El supermercat va ser un punt de referència de tots els pobles durant els primers mesos. Bueno, pues han passat ja quasi 11 mesos, no? 11 mesos. Pues el supermercat encara està obert. I cada dia que obri van més de 200 persones. Ho dic perquè se sàpiga com està la reconstrucció social, no? Bueno, pues, és el que dic. Quan se donaren compte de que érem nosaltres els que teníem que intentar salvar-nos a nosaltres mateixos i organitzar-nos i que ho poguérem fer, després l'altra cosa era, hòstia, és que ja estaven parlant de la famosa paraula, reconstrucció, diuen ells, reconstrucció. I digueren, bueno, doncs reconstrucció, tindran que dir els veïns com volen la reconstrucció i què és el que n'hi haurà que reconstruir primer. I ahí és quan s'organitzem en els comitès, anem als ajuntaments i els diguem, xicos, així estem els veïns que s'han tingut que organitzar per resoldre la cosa. Què? Ho fem o ho deixem per demà? Silencio en sus pantallas. Posaven cara, però cara de... unes expressions de, bueno, això què és? Com... No? Passar el temps, n'hi hagué una certa, en alguns puestos, un somriure, bones paraules, no? Un somriure socialdemòcrata, en altres una expressió nihilista neoliberal, de forment ni un gra. De forment ni un gra. Les hem presentat ja, mesos més tard, una bateria de preguntes sobre els plans d'emergència, que va ploure d'ací no res, que a veure què van a fer, com se van a fer les evacuacions si n'hi ha que fer-les, si saben on estan les persones més vulnerables que n'hi ha que anar a per elles, si tenen un llistat de gent voluntària per poder fer coses. Pues, desde luego, en el meu ajuntament, així a Fafar, res, i en altres, pues, alguna resposta més aixina i tal, però res. I ese és el gran problema que tenen els comitès. Me vaig a callar ja, perquè així passa, no? I ja després podré contar més coses de la història. Però això són els comitès, aquest impuls de sobrevivència i de desobediència civil. Pues passem a... Sí, té micro. Per continuar un poc en el fil, passem a la Xuperis i també la mateixa pregunta, un poc com vas viure tu aquest 29 d'octubre en Catarroja, entenc, i què fa, no? En el teu àmbit més proper, en el teu cercle, en el teu veïnat, en la teua gent, muntar aquests comitès també en Catarroja, no? Se sent? Sí. Bueno, el 29, a veure, jo particularment visc en el terme, doncs, el vaig viure en molta angoixa perquè estava soles, no sabia la meva família com estaria en el poble, sabia que tinc una tia que viu en planta baixa, anava en caire a rodes, però ja això a nivell més particular. A l'endemà, que és ja quan passa tot, ja comença a eixir el sol i ja t'atrevisses a veure com està tot, com estan els animals, com està el camp, com està tot, com està la gent, i ses al carrer i veus, bueno, això pareixia The Walking Dead, que tots estàvem igual, i veus a tot el món plorant, sense paraules, sense saber què fer, i sense paraules ni res, només mirant-se ja te dones compte de que tot el món t'estava preguntant què fem, què necessites, com... Entonces, aquestes paraules que no se digueren però se digueren, jo crec que van ser la llavor dels comitès. Tot el món volia fer alguna cosa, tot el món volia ajudar, no sabíem com, però ens havíem quedat nuets i nuetes davant la força de la natura, que estem dient que no és una catàstrofe natural, però és una resposta natural a moltes decisions polítiques, no d'ara, sinó de fa molts anys, que han dut a la crisi climàtica per una banda i després a tantes morts que ja sabem que se podien haver evitat. I ses ganes, i sa intenció de, bueno, si estem només nosaltres a soles, hem d'organitzar-se, hem de fer alguna cosa. Junt a l'emoció de veure com venia gent de fora també a ajudar solidàriament, igual que nosaltres, sense pràcticament ferramentes, jo crec que ens va donar aquestes ganes, la necessitat i veure aquesta solidaritat espontània, el dir anem a fer alguna cosa, anem a organitzar-se.
i bueno, els primers dies van ser caos total, com ha comentat Toni, ens sentíem a soles i sabíem que teníem que organitzar-se com podíem, i un parell de mesos després, 3-4 mesos després, va ser per gener, quan ens van reunir en gent del parque i van dir així n'hi ha que fer alguna cosa, perquè tots els pobles estan organitzant cosetes com poden, sense recursos, però necessitem una unió per a fer aquesta reconstrucció que no se va fer des de dalt, sinó que hem de fer nosaltres. I a partir d'ahir vam decidir crear els comitès, una reunió que vam tindre la gent del parque, i ens vam posar en contacte gent de cada poble per a fer en cada poble un comitè, però en coordinació per a tindre més força. I res, a partir d'ahir vam començar sense parar a fer, anava a dir el que ens deixaven, però no, el que no ens deixaven també, a demostrar com si som vulnerables no és simplement perquè som vulnerables, sinó perquè a més ens han vulnerabilitzat més, i és el que no volem consentir. Que una cosa és saber que les catàstrofes naturals poden passar i una altra cosa és ser conscient de que ens van afectar cada volta més i que per culpa de qui té la capacitat per a ordenar el territori ens està afectant més. Això és el que no volíem consentir, per almenys el que sí que estava de la nostra mà és el que volíem canviar i no volíem fer una reconstrucció per a tornar a estar com estaven. Jo sempre ho he dit, fa uns 20 anys volíem construir en tota l'horta del meu poble, de Catarroja. Si això haguera passat, com estaria Catarroja? Perquè tenim el terme, tota l'horta, si això no haguera absorbit tota l'aigua, a l'altra banda del poble tenim el mur de l'estació del tren, això seria una bassa total. És només pensar, si no ha passat més és perquè en algun moment s'ha organitzat la gent i hem vist com la solució és això, continuar organitzant-se. Tampoc m'ho vull enrotllar. Moltes gràcies. Ara sí, Rosa, què va passar exactament el 29 d'octubre en el teu cas i què vos porta com a familiars de víctimes a organitzar-vos? Hola, bona vesprada. Bueno, jo soc Rosa Albert, soc filla d'una de les víctimes a Catarroja. A banda del que han comentat els meus companys, Toni i Dachu, jo vaig viure exactament el mateix, al viure també a Catarroja, una de les poblacions més afectades, però n'hi ha que sumar la mort de mon pare i no vaig a redundar en el que ells han dit. En el nostre cas no n'hi ha ninguna desobediència civil, el que n'hi ha és una necessitat d'aglutinar a les famílies que van passar per el mateix que el meu cas. N'hi ha famílies que han perdut, tots han perdut com a mínim un membre directe, 2 i fins a 3 membres. Tot sorgeix a poc, però el punt definitiu el marca el funeral catòlic en la catedral a València, en el que jo vaig no ni per ser catòlica ni perquè m'interessa aquest acte, sinó perquè vaig en una estratègia que ja ho he contat en moltes ocasions i que m'eix bé, que és trobar més famílies en la mateixa situació. Ja coneixia unes quantes que vaig coneguent a poc i ara mateix no recorde com, perquè aquests dies i aquestes setmanes les tinc totes mesclades i casualment jo duia un passador en el monyo que és determinant, aquesta cosa tan insubstancial va ser determinant i la reina passa al costat i està saludant i jo li pregunto si podia parlar amb ella, de ciutadana a ciutadana, perquè jo no soc monàrquica i així no li ho expressé i me diu que sí. Aquesta xerrada dura uns 6 minuts, la meva cosina estava al meu costat i el primer que li dic, perquè la missa, la homilia que va fer el monsenyor Benavent va ser insultant, dient que els nostres familiars havien mort per una catàstrofe natural i que ahir començava i acabava tot, no se va anomenar per a res els nostres
els nostres éssers volguts, i bueno, jo vaig estar a punt d'eixir-me, però al final no me vaig eixir. I el que vaig fer és remenejar un poc a tots els del voltant per a que s'encengueren un poc l'actitud de Toni. Quan ve Leticia i li dic això, si podia parlar de Leticia Ortiz Roca Solano a Rosa María Álvarez Gil, se queda un poc sorpresa, però me diu que sí. I li dic si ella també està d'acord en les paraules que havia dit el monsenyor Benavent. I se queda molt parada, i jo pensava que anava a pegar la volta i se n'anava a anar. Però no, m'agafa la mà i me diu si jo pudiera hablar, i jo li dic, pues habla de Leticia a Rosa. I bueno, a partir d'ahí entablem una conversa que dura 6 minuts i algo. Jo no m'havia donat compte, les càmeres aèries, o com se digui, anaven per dalt, jo no les veia. I vam parlar d'això, vam parlar de que tampoc se'ls havia anomenat i de coses personals. De que la meva filla Aitana tenia un any més que la seva filla, de que els monàrquics precisament a ella no l'apoyaven, de coses així. I com estava tardant prou, ve Felipe a per ella i ella li exposa el que jo li estic plantejant. I li dic, pues això, que com ella li diu que jo no soy monárquica, li dic que tu madre, por cierto, no me ha representado nunca. Bueno, jo li dic això, li fa gràcia, i me diu que se disculpa per el que ha passat en la missa, i ja al final venen els guardasquenes diverses vegades i se'ls saluden. Ells ixen els primers de la catedral i quan n'hi ha una caterva de mitjans de comunicació, que jo no en tenia res, que a la meva cosina i a mi se mos tiren damunt. I jo l'única condició que dono és que, perquè jo al CENDEMA dono entre 10 i 12 entrevistes, no havia donat una entrevista mai, és que me donen telèfons de familiars o que els familiars es donen en un telèfon. A partir d'ahí se posen en contacte moltíssimes famílies que volien parlar amb la xica que lleva el pasador del velo en la catedral. Per això ve la xica del pasador del moño. I així a poc a poc se crea el col·lectiu de famílies. I aquest col·lectiu famílies el 31 de març se converteix en l'associació de víctimes mortals, en el que n'hi ha famílies de tot tipus de color polític, per molt que els mitjans i la Generalitat Valenciana està empenyada en dir que estem polititzats. Estem polititzats simplement perquè no li donem la raó. Si fórem víctimes afins a d'ells, li donem la raó i li farem aixina en l'esqueneta, com determinades víctimes que tenen ells propers en altres circumstàncies, ja no estarien polititzades encara que ells també són polítics, perquè clar, això és el curiós, que si li dones la raó, entonces ja no estàs polititzada. Si no estàs d'acord en la seva gestió, entonces estàs polititzada. I bueno, totes les persones, ja dic, que estan. També tenim a persones lesionades greus, que poden ser sobretot per vehicles. El parc automobilístic va fer verdaderes barbaritats i seria. Tenim diverses persones que estan amputades de membres, també les tenim ahí. No treballem el tema de danys materials, encara que molts de nosaltres tenim també danys materials, però quan n'hi ha una, dos, fins a 3 absències que mai van a poder ser reconstruïdes, doncs clar, això queda totalment opacat. Gràcies. Tornarem després també a Rosa per seguir parlant una mica de com gestionar la indignació, el dolor, el dol, com gestionar tot això, com s'estan sentint acompanyades, com s'està fent tot això. Però tornem al paper dels Cler, Toni i Dachu. Quin paper heu jugat en aquesta resposta immediata i en la reconstrucció, no sé si la paraula vos agrada o no, posterior a la dana? Bé, bueno, un poc per on m'havia quedat, no? M'havia quedat comptant que havia arribat un moment que s'havien anat als ajuntaments, ja en aquests dies, en el primer mes, clar, no van tindre més remei que coordinar, per dir-ho d'alguna manera, l'ajuda que estaven rebent, el que estava venint dels pobles, perquè no n'hi havia ningú que el coordinara. És que això en teoria ni existia.
és que les institucions no existien, però ni les de l'ordre, ni la justícia, ni la llei, ni les altres, ni res, no n'hi havia ningú, hasta ben entrat el segon mes, estic parlant del primer mes. Clar, això va obligar a tindre que coordinar-nos. La sort és que, precisament per ser veïns i per el treball comunitari que ja s'havia fet en el parc per un costat, però també en altres pobles, i per la seva cercania que hi havia de la gent, se sabia on estaven les persones que, per exemple, s'havien quedat aïllades, o les persones que necessitaven, perquè durant uns dies els tractaments se van quedar interromputs i els tractaments de persones cròniques i de persones greus és molt important. Gràcies a l'ajuda que ens arribava, vàrem poder portar aquestes medicines per a que aquests tractaments no se quedaren, no se trencaren. L'alimentació era bàsica. Això també se va fer, i se va fer gràcies a que van tindre punts d'acopiadament de l'ajuda que s'estava rebent. I aquest supermercat que estava comptant abans, que funciona i que se va obrir d'aquesta manera anecdòtica, per banda dels xavals que portaven uniforme de l'exèrcit espanyol, i allà entrarem la gent del barri i l'organitzarem. Tot això també té anècdotes, no? Jo me'n recorde un capità de bombers de Madrid que havia vingut, a pesar de, no havia vingut manat, sinó a pesar de, havia estat allí, el tio era enginyer i sabia perfectament com organitzar la cosa, però em podien posar les històries per a que això no fos un desastre, perquè això és complicat. Organitzar un lloc molt gran on hi ha que posar les coses és complicat. L'home ho va fer perfectament, ens ajuda en la reorganització i així varen passar molts mesos de que d'una forma directa des d'ahir se repartien menjar, se repartia alimentació, i ja dic, no sols per al nostre barri, sinó també per a altres pobles, i les xarxes començaren a funcionar. I molta informació, en molts casos, arribaven ahir. I a poc, com que ja n'hi havia aquestes xarxes i aquest coneixement entre la gent dels diferents pobles, també començarem a coordinar-nos en altres punts de referència i també de repartiment d'aliment que se feia en altres pobles. Això jo crec que va ser una de les coses més importants, no? El tindre aquesta capacitat de resposta ciutadana i el ser la societat civil la que va poder respondre i la que va salvar vides a coses tan importants com des del primer dia. Jo me'n recorde de xavals del parc anar a Catarroja i anar i dir què has fet o què ha passat i tal. Doncs tindre que treure gent que estava dintre dels cotxes i alguna estava morta. I això és molt dur, però això ho va fer la gent, això ho va fer la població. I aquesta població que diuen, no, que se queden en sa casa. I després també n'hi ha que dir que això hauria sigut impossible si tota aquesta gent, totes aquestes persones solidàries, perquè a nosaltres no ens agrada la paraula voluntari. Voluntari ens sona la mili i tot això, el voluntari, no. Eren persones solidàries que venien i que a pesar de lo que l'estaven dient eren capaços de trencar les barreres que posava la policia i entrar en els pobles, jugant-se-la durant molts dies, no un dia ni dos ni tres, durant molts dies, i gent de València i gent de fora de València. N'hi ha que destacar, per exemple, les brigades catalanes que varen vindre, que van estar un mogolló de temps i varen fer un treball increïble en tots els pobles anegats. Perquè no ens agradirà afectats, perquè pobles afectats són tots. Tots els pobles del País Valencià són afectats. Altra cosa són els pobles anegats. Els pobles anegats són els pobles de l'Horta que van ser anegats. Doncs això, en tots els pobles anegats van fer un treball increïble. I a partir d'ahir estava dient, abans estava contant, que clar, anarem a parlar en els ajuntaments a dir, això de la reconstrucció, què passa? Com se fa això, no? Com l'anem a fer? Perquè vostès no tenen ni idea de lo que ha passat, si és que han estat fora de la història. Clar, els ajuntaments ens varen uns més simpàtics, altres més antipàtics, al final varen reconèixer formalment
el paper dels comitès, en la majoria dels puestos, en alguns n'hi ha això, però en la majoria se va reconèixer, però de forma ni un gra. O sigui, res, perquè no n'hi ha mecanismes de participació ciutadana real, és a dir, de planificació, d'execució, d'avaluació, on puga participar la població. Les decisions en els ajuntaments dels pobles se fan modelo pseudo-feudal. És o bé en la seu del partit, que la pren l'amo del partit del poble, o bé en alguna conselleria i en el tècnic de turno, i ahí se prenen les decisions que després passen per pleno. I el que fan és de correa de transmissió, o bé correa de transmissió dels partits, dels jefes dels partits, de les organitzacions del partit de la ciutat de València, o bé ells mateixos, els que han vingut allí, de les empreses que han vingut, i des d'ahí fan la seva actuació. Entonces, clar, com van a deixar això que es participi la ciutadania? Si això és un món de decisió política pseudo-feudal. És impossible. És impossible. Ells, quan parlen de participació, se refereixen, o quan diuen que hem participat i tal, a lo que nosaltres anomenem la participació florero. Som un florero en la seva taula. Entonces, això sí, clar, per pegar la cabota i per fer propaganda. Això és el que ells entenen per participació. Però una participació empoderada, una participació on puga ser el veïnat, puga ser el ciutadà el que diga i el que... Perquè, clar, per a poder fer això n'hi ha que construir societat civil. I això és el gran problema. I com se crea societat civil? La societat civil se crea en la trobada entre la ciutadania i en la gent que té el coneixement, per dir-ho d'alguna manera. Els experts, la gent que coneix les coses com se fan, la teoria, per dir-ho d'alguna forma. Per això se tenim que trobar i generar societat civil, perquè això és l'únic que en aquests moments pot parar el que se mos ve damunt. Això que se mos ve damunt i que ningú volem parlar-lo i no dir-lo, que és l'autoritarisme neoliberal, això sols se para, és possible parar-lo si som capaços de construir societat civil empoderada. Però, clar, la gent que avui està en les institucions sols se preocupa de si van a seguir o no van a seguir en les seus poltrones, si van a seguir o no van a seguir en les llistes electorals, i pareix que o estàs en les llistes electorals o això és l'únic que pot transformar la societat sense adonar-se compte que és la societat la que s'ha de transformar i que la conseqüència d'aquesta transformació serà la transformació del marc jurídic. I tindrà una transformació també en el món electoral, però per fer això n'hi ha que transformar primer la societat. I la societat se transforma creant noves formes d'intervenció, on siga la ciutadania la que s'empodere. I això, moments com este, moments de catàstrofes com esta, són moments on se trenca el vestit institucional, se trenca. I per això és molt important que en aquests moments la ciutadania pegui un pas endavant com varen pegar els comitès. Per això jo crec que és molt important. Perquè, clar, una de les coses que ens va passar després, i acaba en seguida, és, s'adonaren que no n'hi havia reconstrucció possible mentre que estiguera un senyor que li deien Carles Mazón, mentre que els responsables de lo que havia passat, els responsables directes, estigueren banant en la Generalitat. Per suposar que no n'hi havia possibilitat de passar ningun tipus de dol social. Era impossible la reconciliació necessària per a poder donar el pas endavant, mentre que estiguera aquest senyor i el Consell que eren responsables de lo que havia passat. I per això començarem a participar en les manifestacions, totes les manifestacions que s'han fet demanant la dimissió de Mazón i del seu Consell, però també en seguida, com que la resposta del senyor va ser juntar-se a l'extrema dreta i fer uns pressupostos basats en el programa de Vox, s'adonaren que això no podien solucionar sols des dels pobles, que tenien que anar més enllà, i més enllà significava trobar-se en els moviments socials de la comarca i del país. I d'ahir naix una cosa que se diu Acord Social Valencià. Per lo mateix, però a nosaltres ens naix des de la pròpia necessitat de que no volem ofegar-nos. I ara la forma d'ofegar-nos ara és esta, fent una reconstrucció que se basa en tres coses que diem nosaltres. Tres elements fonamentals de la reconstrucció, que és el formigó, és a dir, construir en les zones agrícoles i en les zones inundables, la corrupció. Així mateix en Alfafar han contractat a una empresa que està
pillada en qüestions de corrupció, i ja està, en Alfafar, sense anar més lluny. I després una altra santa paraula, barracons, en el que significa això, condenar a la nostra infantesa a trencar-li tot el seu itinerari escolar, en barracons. I dius després, hosti, barracons? Serà el pitjor que poden fer en ells? Doncs no, encara n'hi ha coses pitjors. És que ni els barracons estan a punt per a que comenci el curs escolar. En Alfafar encara no has començat. I l'únic que se les ocorrís és portar-los a la piscina i dir que tenen un curs ahí en monitors a la piscina. I això és la resposta de l'Ajuntament d'Alfafar, a no poder començar el curs escolar. Vull dir que en aquesta situació és en la que estem en aquests moments. M'agradaria escoltar també un poc l'experiència en Catarroja que teniu, d'Atxu, com els comitès esteu treballant entre col·lectius, persones afectades o institucions, quina resposta heu tingut de l'administració, en aquest cas vosaltres, si heu hagut de treballar en paral·lel o heu pogut fer alguna vinculació, si treballeu des de la resistència, l'autoorganització, un poc quina és la vostra experiència, i després si teniu dificultats per accedir a recursos per poder fer consensos i fer-vos visibles. Jo encara estic digerint tot el que he estat escoltant de Toni. Ja dius, bueno, ja està, ja no cal res més. A veure, nosaltres sí que és de veres que quan començàrem, clar, en un principi els comitès estaven un poc com articulant tota... que me l'arribe més, vale, perdoneu. Estaven, doncs això, articulant un poc aquesta indignació de la que parlàvem, aquesta ràbia. Clar, els comitès arriben mesos més tard del que va passar, de la barrancà. En un principi anàvem un poc ajudant-se colze a colze en gent que no es coneixia, i ahir sí que és de veres que estàvem, aquesta urgència ens feia treballar en qui siga. Ahir no miràvem bé, podia ser el tio més fatxa del món que ahir estava en el cabàs en tu. Què passa? Que després, quan se fan els comitès, és el primer que diguem. Així és tot apartidista, n'hi ha gent que diu apolític, encara que deixarem clar que apolític no era, que ahir estàvem fent política. Però la nostra... Clar, antes dels comitès estaven... La mateixa gent que després estàvem en els comitès era la gent que en un principi estàvem tractant d'organitzar alguna cosa perquè teníem aquesta ràbia i aquesta impotència de no poder fer alguna cosa més. Estem només posant parxes en les urgències, que ja era gent que no podia eixir de sa casa, gent de la que no se sabia res. Un home recorde que ens digueren la Creu Roja que si arribem 10 minuts més tard se'l trobem mort. Doncs casos així, aquesta urgència, aquesta emergència no ens deixava donar un pas més i no ens deixava pensar en anem a fer una reconstrucció més a lo gran, sinó anem a casos concrets als parxes. Però ja quan va estar la cosa un poc més calmada va ser quan es donaren compte. I ara què? I ara que ja no tenim aquesta necessitat de treballar colze a colze en estos que venen de fora a ensenyar-nos el que hem de fer i que ideològicament estan en les antípodes, ara què fem? Ahir va ser quan, com estava comentant, començarem els comitès. En un principi vam tindre aquest debat. Si paral·lelament al poble n'hi ha unes institucions públiques que volen reconstruir a la seva manera tot això, com va ser aquesta relació en aquestes institucions? Què anem a fer en l'Ajuntament? Anem a col·laborar en ells? Ens van a utilitzar? Va ser un impediment perquè ells van a tirar cap a un costat i nosaltres cap al contrari? Després de rumiar-ho molt, ahir el que vam intentar fer va ser, anem a treballar en ell, anem a intentar que l'Ajuntament, encara que siga, ens doni veu, que ens reconega com a agents de la reconstrucció. I en un principi, clar, a l'Ajuntament també el venia bé, per una banda, que els farem la faena, i per una altra banda, dir que compten amb nosaltres,
que estan fent una reconstrucció participativa, quan el seu concepte de la participació és fer una enquesta per a poder dir després que han fet alguna cosa. Entonces el que en un principi va ser una relació molt simbiòtica, a poquet es va construir, es va convertir en que teníem la sensació de que ens estava parasitant l'Ajuntament. Per què? Perquè ells feien la seva proposta de reconstrucció en la que el comitè pràcticament no havia participat, havíem fet moltes reunions en l'Ajuntament, havíem fet propostes que ahir no apareixien en la proposta de l'Ajuntament, però és que a més havien fet propostes com construir una ciutat esportiva en l'Horta. O sigui, quan estàvem parlant de protegir la terra la terra permeable que anava a salvar-nos d'un altre animalà com la que ens acabava de passar, l'Ajuntament, mentre es dia que sí, estaven per darrere fent un projecte de construir en l'Horta. Què passa? Que quan vàrem veure això, i a més vàrem veure que estaven dient que havia sigut una proposta de reconstrucció participativa en la que havien participat els comitès, s'adonaren que estaven utilitzant-nos per a legitimar les seues animalades, o sigui, els seus projectes de carregar-se l'horta i carregar-se el territori i d'anar més a pressa encara cap a la crisi que estaven portant. Per a resumir, que m'ha apuntat allò de les dificultats. Per a resumir, en l'Ajuntament, en les institucions públiques, la relació ha sigut tensa, per dir-ho d'alguna manera. Com ha passat en tantes ocasions, ens hem sentit un poc utilitzats com a element per a legitimar les coses que estan fent. Dificultats, ens hem trobat moltes, però sí que tenim aquesta sensació de que, clar, la política és molt sabuda i tenen ja el cul pelat de treballar així, de fer-nos creure que fan coses que no fan. Què ha passat? Que ens han fet creure que hem tingut a la nostra disposició molts recursos que en realitat no hem tingut. Podeu participar en el Consell Econòmic i Social. Molt bé, per a què? Anem a fer una jornada participativa per la reconstrucció. Quan en aquesta jornada el que han fet ha sigut presentar-nos la seva idea, els seus projectes i passar-nos una enquesta. Això és participació. Aleshores, des del comitè pensem que en un principi hem nascut per a, com estaven dient, articular aquestes ganes de continuar, és a dir, hem començat un moviment arrel de tot això que ha passat i volem aprofitar aquesta inèrcia per a conduir un poc aquesta ràbia per a fer una reconstrucció que siga més popular i més social. Hem tingut un poc aquesta ajuda, entre cometes, perquè es beneficiava a les institucions públiques, però una volta hem començat ahir sí que ens he donat compte de que i donar-se la maneta en un primer moment no pot funcionar més endavant perquè al final tenim objectius molt diferents. Nosaltres no pensem en eleccions, no pensem en legislatures, pensem en la població i no en aquests projectes que al final sempre acaben provocant-nos una decepció. Aleshores, ara mateixa, tensió i anar pel nostre compte i saber que anem a tindre enfront moltes voltes a les mateixes institucions públiques que han comptat amb nosaltres, almenys per imatge, en un altre moment. Rosa. Desde
l'associació en la que estàs, Rosa, acabeu de fer públic un comunicat fa escassament 2 dies on mostreu la vostra indignació sobre la filtració d'una gravació que ha tingut a punt durant 2 mesos. Ahí es parla d'indignació i es parla de dolor. Qui té dret a parlar del dolor? Qui ha utilitzat el dolor en tots aquests mesos? Bueno, volia enllaçar el que han dit els meus companys. La nostra associació està molt vinculada a Esclés, perquè per a nosaltres és importantíssim quin tipus de reconstrucció se fa, perquè segons quin tipus de reconstrucció se fa, tornarà a passar d'una manera o d'altra, independentment de la gestió que en aquest moment se faci. Dit això, efectivament, ahir se va fer un comunicat que vam elaborar ahir que era divendres, el dijous per la vesprada. Es costa prou decidir en quins termes fer-lo, no volíem que fora dur, però tampoc suau. Vull dir una cosa, una crítica, sobretot el títol, no? Que no s'escudaren en les víctimes, perquè tant a punt, anava a dir Canal 9, perquè cada vegada s'apareix més, a punt com la senyora Villaplana el divendres o el dissabte passat també se va escudar en les víctimes, tot el món al final per a justificar el que fan parlen de les víctimes, quan les víctimes són nostres, nosaltres tenim que parlar d'elles i justificar-se en funció d'elles. No sé el que m'has dit, perquè jo sí que tinc estrès postraumàtic i sé que m'has preguntat sobre ell, però no sé, disculpa, què m'has preguntat exactament? Sí, no, se parlava sobre, en el comunicat parleu molt d'indignació i de dolor i com s'ha polititzat també el dolor, no? Jo te preguntava qui pot parlar del dolor, no? I de quina forma també han utilitzat aquest dolor altres veus que no són les vostres, no? Del dolor pot parlar tot el món, que seria, va patir el que fora, perquè no sols van haver 229, ja reconeguda la no nascuda, Scarlett, perquè van haver molts tipus de dolor, molts tipus de ferides. Però el que no té ningú dret a parlar de dolor és el que no va patir res. Els polítics, una dona o home, ens dona igual, que nosaltres sí que estem dient a tota hora que ens dona igual que està gradinant la senyora o el senyor Villaplana, però no perquè ella tinguera cap tipus de responsabilitat, que evidentment no el tenia i nosaltres no la responsabilitzem d'això, de lo que va passar, ni de les decisions que se tenien que prendre, sinó que estiguera 10 mesos encobrint una cronologia falsa i que després pràcticament s'igualara. Ahir una persona me va cridar per intentar que se rebaixara o intentarem fer un altre comunicat rebaixant el to d'aquest comunicat. Ja li vaig dir que no, que ni pensar-ho, per almenys per la nostra banda, per la nostra associació. I me va dir que a ell li costava que Maribel Vilaplana i els seus fills estaven en mans dels psicòlegs. I dic, doncs perfecte, doncs mira, ja són 3 persones més i si no li agraden, nosaltres tenim un ESUS més que han aconseguit, i ho vas dir de manera irònica, evidentment, les unitats de salut mental d'emergència que gràcies a les 2 associacions principals han aconseguit per el Ministeri de Sanitat, perquè la Generalitat Valenciana no ha posat cap interès, i ho vas dir de manera irònica. I bueno, pues el dolor és de les persones que han patit la mort de, com ha dit abans, fins a 3 persones directes, home i 2 fills, un home, filla, net, imagineu-se, és que és brutal. I després ja que un mitjà de comunicació com és a punt diga que no havia, que això és un mut, que jo no sabia abans ni el que era, ho vaig dependre aquests mesos enrere, que quan tu entres a una sala entren primer les càmeres, que diuen micròfon, clar, i te diuen anem a parlar de qualsevol cosa intranscendent perquè després se pot filtrar. O sigui, ells mateixa, quan estàs allí, te ho diuen que se pot filtrar. I no n'hi ha cap còdic deontològic, perquè m'ha assessorat prou abans, que diga que no se pot filtrar el mutíssim.
no traslladar lo que estava passant allí en tot el que això significa, que pot variar totalment el curs d'una investigació judicial en 229 vides perdudes, no per una mort natural ni per un accident, sinó per com a mínim una negligència, i que està un curs judicial obert per la investigació d'una, en principi, disculpeu-me, és que ho ha comentat abans en privat, que avui no tenia que haver vingut, però perquè ho ha passat prou mal aquesta setmana. La mort per homicidi imprudent de 229 vides, tu no pots mantindre el so o no traslladar el so de lo que allí estava passant. Primer, se demostra que l'exconsellera estava fent-ho mal, però estava al càrrec de les emergències, no volia parlar en Miguel Polo, el text de l'alarma estava escrit una hora i pico abans de quan se va emetre, cada minut i seria comptava per a salvar vides, totes les vides, com a mínim de l'Horta Sud, s'havien salvat, les que ja s'havien perdut, que eren moltes també, ja no, perquè el FECOPI se va convocar a l'elecció de la vesprada. Ahir precisament se complien 6 anys de la dana del 2019, ahir comprovem que la política determina quina gestió se fa i si salva vides o causen morts. En el 2019 va morir una persona estrangera que no coneixia el territori. Eren unes circumstàncies distintes, però també va ploure quasi 700 litres per metre quadrat, o sigui que no va ser un xubasco, vull dir, va ser una dana importantíssima. El dia 29 d'octubre van morir 229 persones, de manera directa. De manera indirecta van morir moltíssimes més persones, per infartos que no se van poder atendre, però per persones que no van poder accedir a l'hospital, que indirectes van ser prou més. Té que veure la política, té que veure la gestió, totalment. Per tant, no podem parlar del dolor per a polititzar que ell sí, o més que polititzar, fer partidisme, perquè una cosa és la política és necessària, perquè la política ens du a règims gens democràtics, i l'altre és partidisme. I si no estàs dins de les seues idees partidistes, te tatxen de politització. I és el que jo les vaig dir un dia, que és el que més o menys ja han dit abans. O sigui, si tu no estàs d'acord en ells, estàs polititzada. Si estàs d'acord en ells, ja no estàs polititzada. És molt dolent. A més, les redes socials són supercruels. Jo estic d'acord en que la senyora Villaplana ha rebut crítiques que no se mereixia per ser dona. Això és de veres. Però les persones que estem al front d'associacions també tenim crítiques que no se mereixem. A mi m'han plegat a dir moltíssimes vegades que jo no he perdut a ningú. Es dona igual que jo ho tinc que no obert. Quan va ser el natalici de mon pare, altres circumstàncies, ho tinc que no obert. Es dona igual anar i veure-ho, es dona exactament igual. La meva filla Aitana va, la primera manifestació que va encapçalar, després d'apareguer en Twitter, en X, li van dir que no havia perdut el seu iaio, que era una venuda de Compromís, que era una... què més? Perroflauta, no sé quantíssimes coses més, que s'havia venut per un bocata, vull dir, no sé quantíssimes coses més que ella li va produir un dolor brutal. Doncs tot això la jutgessa ho va replegar, perquè ja tenia informació sobre el tema. Imagineu-se les crítiques atroç que va tindre, i està en el testimoni de la nostra testificació. Si no fos per la jutgessa, que està fent un treball d'instrucció increïble, tot això no estaria replegat en ninguna banda. I Aitana, és el que ella ens va dir, la jutgessa podia ser votant de Compromís, podia ser perroflauta, podia fer el que li donava la gana, però és que damunt ni siquiera és res d'això, però podia ser. Hasta ahí apleguen les crítiques. Sin embargo, a nosaltres no ens protegís absolutament ningú. Estem ahí i no n'hi ha ningú que te crida i te diga
No se preocupeu, que nosaltres des d'Apunt us anem de cap a punt perquè és una televisió pública, no n'hi ha que oblidar-ho. Era el que jo ahir dia i el que vaig intentar fer incidència en el comunicat. És una televisió pública i té una obligació ètica i moral que potser una altra cadena privada no la té, però pública i valenciana. No n'hi ha ningú que despengi el telèfon des d'Apunt i diga no, Rosa, no te preocupes, que a les víctimes ens anem a protegir. I també la presentadora que la nit anterior va dir, ja quan ja van decidir emetre el comunicat, perquè ja era passat, per interessos partidistes. Partidistes de què? O sigui, vosaltres teniu l'obligació, perquè està judicialitzat, d'emetre aquest so, perquè aquest so va canviar segurament el camí judicial i de fet ja la jutgessa ja ha demanat el vídeo complet. Jo sabia d'aquest vídeo un dia abans que s'emetera, perquè afortunadament tinc contactes en Televisió Espanyola. I per això ho ha passat tan mal perquè no sabia si l'equip jurídic de Televisió Espanyola anava a donar el vist bo o no, i afortunadament l'ha donat. El va donar. Però és que és una darrere d'una altra. El dilluns ens fan reunir-nos en Camp Ampols i perquè no ens diguen que no se reunim. Ara, ahir diu que ja va cessar i que va fer una reconstrucció també del gabinet, del ganivet. I ens dona una guia ridícula, que no sé si l'heu vist, que se diu exactament, que van tindre nuestros más y nuestros menos, Camp Ampols i jo, que se diu Guía de Anticipación y Prevención Ciudadana. I està ple de ninotets. Al final l'únic que volem és que s'autoprotegui, que està molt bé, està clar que tots tenim que protegir-se, no? Però jo és el que li vas dir, si no tenim informació de què se protegim. No vol dir el dia 29 de què se podien protegir si no teníem ni idea de lo que estava passant, de lo que anava a vindre. I després el segon d'abordo, que crec que li diuen, no sé, Aguado, sé que li diuen de cognom Aguado, no és Venencio, crec que és. I al final no sabia per on anar i me diu, és que això és un anexo, perquè tot es parla en castellà, és un anexo al plan de emergencias que se va a aprobar próximamente. Però esa guia l'hauran fet en intel·ligència artificial perquè és que això no aporta absolutament res. Però al final no és un poc més que això, que s'ha protegem el que puguem i el que no, m'estic estenent massa i més amant. Una cosa que volia afegir, que me va indignar moltíssim, que també se van ensalçar Camp Ampols, i jo per cert no li agrada, que no li agrada que li diuen la contrària. Es nota que és un militar o exmilitar d'alt grau. Va dir, que ho tinc així anotat textualment, que una emergencia, claro, va a decir en castellano, una emergencia no la gestiona ni la dirige un político, sino un técnico. Quan va dir això, ja està intentant fer com en el metro de València, culpabilitzant els tècnics. I ahir ja van votar totes les xispes possibles entre ell i jo, perquè avui estic en molt baix tono, estic fatal. El dilluns encara era dilluns, no havia passat encara res i estava molt envalentonada i de manera molt educada diria les coses. Però clar, passa tot i avui estic fotudeta. Però no li agrada que li donen la contrària. I se'n va, crec que el dia 5 de novembre, el 3? No sé, 3 o 5, no n'hi ha. Per això se'n va. Les vostres veus, per estar així. Sabem que no és fàcil en molts moments, però us ho agraïm moltíssim. Jo tinc moltíssimes més preguntes, sé que també hi ha gent que vol fer preguntes. M'agradaria, no sé si esteu d'acord o no, amb una definició que ha donat també en alguns articles. Se parla de que estem davant d'una catàstrofe moral, quan a banda de que se perden les cases, perdem familiars, els estimats, perdem també el dret a ser escoltats, a no ser reconeguts, a no ser atesos. Estem davant
catástrofe moral, ¿no? El dol se gestiona com una càrrega burocràtica, el patiment és un tràmit administratiu, no? Ahir han fallat moltes coses, no? No sé si esteu d'acord en això, en aquesta forma de denominar que la catàstrofe també és una catàstrofe moral. No sé si esteu d'acord amb aquesta definició o faríeu matisos. A veure, jo crec que no és possible ningú poder passar el dol socialment, al marge ja de com cada persona ho pot passar, mentre que els responsables de la catàstrofe estiguen ahí. És impossible. La reconciliació necessària per a poder passar aquest dol passaria per la primera mesura per la dimissió immediata del senyor Mazón i del seu Consell. Mentre que estiguen ahí és impossible, és absolutament impossible. No pot haver dol possible que se puga passar, perquè la ferida està oberta i està sangrant, socialment estic dient, per a la nostra societat. Com a país no podem passar aquest dol. Per això és una necessitat de la pròpia societat valenciana la dimissió de Mazón i la dimissió del seu Consell. No sols és un problema polític, que evidentment és un problema polític, però és més enllà que un problema polític, perquè no és possible normalitzar la situació. Jo de quan dic, bueno, quan els sindicats, per exemple, diuen no, és que ara tenim que retornar al diàleg social, i per això parlem amb Mazón, perquè com ara Mazón ha dit que demana el FLA, no? Que demana una financiació correcta o tal. Escolta, com si no se poguera demanar el FLA, el FLI i el FLO, és a dir, competències fins i tot de sobirania nacional, i al mateix temps demanar la dimissió del senyor Mazón. Com si això fos una cosa contrària. Aquest intent que s'està tenint de normalitzar a Mazón per a poder seguir la via institucional, la vida institucional, com si no passara res, això és criminal de guerra. Això és criminal de guerra, perquè és impossible la normalitat. No se poden fer esmenes a lo que fan. L'esmena és a la totalitat. I l'esmena als seus pressupostos és a la totalitat dels pressupostos. No són pressupostos que se puguen millorar. És que són pressupostos que són una agressió al conjunt del poble valencià. Però sector per sector. I a més és evident perquè estan fets de la mà de gent que nega el canvi climàtic. La gent que se va carregar l'oficina que estava per la cosa, que se l'havien canviat, no sé si se'n recordareu, els primers mesos d'entrar, i que van canviar la pasta d'aquesta oficina en recolzar no sé quina cosa de l'autobromàquia. O no se'n recordem d'això? Això no se pot normalitzar. La situació que estem visquent en el País Valencià és una situació de cos d'estat bla, un cos d'estat que no ha necessitat carregar-se el teixit institucional, el marc legal. S'ha fet la llei en la mà, però s'ha carregat el més elemental, que és el resultat real de la voluntat del poble valencià en les últimes eleccions. Perquè el poble valencià en les últimes eleccions no va votar un programa d'extrema dreta. I per al contrari, el que tenim posat en els pressupostos és un programa d'extrema dreta. Clar, s'ha fet la llei en la mà. No han tingut que carregar-se la llei per fer-lo, però ho han fet. Per a mi és impossible poder passar el dol com a país, com a societat, mentre que estiga Mazón i estiga el seu Consell. Responent a la pregunta, si estem davant d'una catàstrofe moral. Jo crec que més que estar davant d'una catàstrofe moral, estem en un moment en el que ha quedat evident, ha sigut evident, la indecència moral de determinades persones, que són les persones que estan dirigint el país. Però bueno, també hem pogut veure tot el contrari. Hem pogut veure
la càrrega moral que té la major part de la població, que en aquests moments en què fa falta és quan la notem. I ens diuen que si estem polititzant la catàstrofe, que estem polititzant la reconstrucció, doncs, a veure, òbviament sí, estem polititzant-la perquè és una qüestió política i relacionant en el que estàs comentant, al final, quan la moral l'apliquem a lo públic, estem fent política. Doncs sí, estem polititzant-ho perquè ja que a qui toca tindre moral no la té, doncs l'hem de posar nosaltres. Davant d'aquesta indecència moral de qui està utilitzant, no polititzant, sinó utilitzant per als seus interessos una desgràcia, doncs nosaltres estem tractant d'eixir d'aquesta desgràcia. I al final, sí, és un acte moral, però més que una catàstrofe jo crec que estem demostrant que tenim més força moral que tota la part contrària que el que estan fent és carregar-se-la. Nosaltres des de la nostra dignitat estem demostrant que no és que n'hi hagi una catàstrofe moral, sinó que tota la moral està en una banda i tota la immoralitat està en una altra. Jo en això estic completament d'acord en Dachu. Penso que la catàstrofe moral seria si tots tingueren la mateixa immoralitat, que afortunadament no és el cas. Penso que hi ha una indecència moral per una banda, que tots sabem quina és, que estan ahí. I efectivament també no podem començar el dol, cada un el seu, i el que siga, mentre Manzón, el seu consell, i també els manzones que els apoyen, estiguen ahí. Després també passa tot el contrari. Jo crec que la Dana i totes les circumstàncies que han rodejat a la Dana també han fet que moltíssimes de les persones hagin trobat éssers meravellosos, mitjans de comunicació que s'han convertit pràcticament en família, s'hagin creat associacions, comitès locals, o sigui, el teixit associatiu s'ha regenerat perquè jo crec que estava adormit i això, els polítics estan molt tranquils i estan millor, no? Estan més a gust quan la societat civil està ahí tranquil·leta, no diu res, va votar cada 4 anys o ni siquiera va votar, segons si s'interessa o no s'interessa, reactiven el vot cada 4 anys. Per tant, ara ha passat les dues coses. Jo me'n recordo les primeres setmanes o els primers mesos a Catarroja venien prou gent a fer donacions. Unes donacions eren donacions reals, donacions que comprovaven que la casa, que havies perdut tots els éssers, tots els éssers, i feien una foto i comprovaven, per a després poder justificar que havien realitzat aquesta donació i ja està. I després venien certs individus, que jo crec que no fa falta donar noms, que per a que te feren una donació de fora tenies que gravar un vídeo parlant mal del govern central i era una indecència absoluta. En mi van contactar, tenia que fer... Van parlar un poc amb mi i immediatament, evidentment no plegarem a cap acord, se podia posar la llavaola, la nevera, no recordo el que era, però una escavera. I jo, en un grup que se diu Catarrotxins, Catarrotxines de Facebook, de Catarroja, clar, que Dachu ho coneixerà, això és un femer i a partir de la Dana se va convertir en un doble femer. Este personatge tan famós que va vindre en diverses ocasions, que crec que és un concessionari, no sé molt bé el que té, que hiciera el programa d'Iker Jiménez, que jo no sabia ni que tenia un programa a banda del que tenia de fa anys, de cacofonies i fantasmes i coses així. N'hi havia famílies que per això, per una rentadora, per una nevera, per el que fora, feien coses indignes, però indignes.
I aquesta gent s'aprofitava d'aquesta situació. No sé, vull dir, és que fa falta gent que se venga per qualsevol cosa en aquestes circumstàncies per a que aquesta gent s'aprofite. Després aquesta gent ja desaparegué, va fer la seva... que a més aquesta gent ni siquiera te donava res directament, perquè tots aquests estaven esponsensats per aquestes marques. Era de veres indignant. Per això va sorgir una... I això del lema és el pueblo salva el pueblo, n'hi ha que tindre molt de cuidado, molt. A mi me dona terror. Jo me'n recordo que me van fer un document, o sigui, vaig participar en un documental que encara no, perquè va aparèixer en el primer aniversari, fa molts mesos, quan estava molt en boga lo del pueblo salva el pueblo, solo el pueblo salva el pueblo, i estava fatal en aquest moment discrepar d'aquest lema. Jo des del primer moment vaig discrepar, perquè si no n'hi ha uns serveis públics, si no n'hi ha darrere un sistema de benestar, si no n'hi ha el que fa falta, un estat consolidat i que tenga les necessitats, el poble està molt bé la solidaritat, evidentment, però no se pot, el poble, a més que aquesta frase ni siquiera té que veure en el context en el que s'estava utilitzant o que s'estava utilitzant. Així que jo crec que des del meu punt de vista no n'hi ha una catàstrofe moral, sinó gent immoral. Gràcies, crec que ens queden encara uns minutets i potser hi ha persones que vulgueu fer alguna pregunta, plantejar algun comentari. Ara és el moment. Pilar? Sí, perquè s'està gravant, crec, i millor en el micro, no? Sí, el que volia comentar és que per a una persona mínimament sensible i empàtica, parlar de 229, no sé si encara hi havia una persona desapareguda, no sé si va aparèixer. No, doncs aquesta persona també està ahí i faig un cridament perquè se parli d'aquesta persona que està en algun puesto. No és no tindre res, ni moral, ni ètica, ni cor, ni res de res. O sigui, com se pot parlar d'aquestes persones, cada una d'elles era un nom. Era una persona que tenia un paper així en esta vida, que tenia família, que tenia amics, que tenia un treball, que tenia un futur, que tenia alguna cosa. I molts van morir, ja sabem com, o sigui, és tot un desastre tan gran. Bueno, no vull anar per ahí, però la part d'aquesta emotiva volia fer, per favor, una reflexió sobre aquesta persona que falta, que ningú parla d'ella, i voldria saber alguna cosa, si se sap. I després, que si esto està duent el tema judicial, està jutge, que sembla que està fent-lo prou bé, i que també crec, no sé si he sentit parlar algo de que estan pressionant-la, no estic segura, i si hi ha algun altre procediment, algun altre procés que s'estiga duent per altra banda, del tipus que siga, penal o sigui, com està el tema judicial? Vaja, i si allí necessiteu ajuda, com està el tema? Gràcies. Hola, Pilar. Crec que m'han dit que eres Pilar, no? Sí, Pilar. Són 3 persones desaparegudes. Elisabet, Paco i Javi. Les famílies estan en l'associació. No, estan comptabilitzades dins de les 229 persones. Perquè als 6 mesos de desaparèixer se van comptabilitzar directament com a morts, com a víctimes. Justament, no sé quan va ser... No, quan vam parlar de... Avui, no? Avui estàvem parlant d'això. Avui, abans de dinar estàvem parlant de com havia sigut el cas de la xica desapareguda, de l'única xica que queda per aparèixer. Però sí que estan comptabilitzats els casos. Sí que, bueno, nosaltres en l'associació sí que parlem perquè les famílies estan en l'associació els 3. I ahir se va reconèixer a la xiqueta no nascuda, que sa mare estava quasi de 8 mesos, i la xiqueta tenia nom, tenia de tot, Scarlett, i ahir ja per fi va ser reconeguda.
En quant al procediment judicial, hi ha un procediment obert que és per 228, ara se tindrà que ampliar, 229 homicidis imprudents. Ajuda necessitem tota, la que siga, com siga. L'associació no té mitjans, vull dir, no té res, perquè no tenim a ningú darrere, que també s'està parlant avui, per tant també t'agraeix la pregunta. Sols visquem de la quota dels socis, que és com a mínim, o sigui, és la quota mínima perquè ens exigís una quota de 12 euros anuals, o sigui, a l'any, €1 al mes. I tenim tres tipus de socis: els socis familiars, els socis persones que presenten lesions, és com se diu exactament, i socis col·laboradors, que sí, n'hi ha diversos. Per tant, qualsevol tipus d'ajuda és bé. I també ajuda de mobilitzacions i de qualsevol altre tipus. O sigui que qualsevol ajuda és bé. Tenim una pàgina web que tot és casero. Vull dir, la feta Aitana, ahir li passi l'enllaç a Òscar, que l'acaba de veure allí, perquè va posar el comunicat en la pàgina web. I necessitem aquesta ajuda també en redes socials, que està per així Alba, la Fundació La Cosecha, que ens va tirar una mà, perquè som un desastre en redes socials i és de lo que més... Vull dir, treballem moltíssim i no se veu reflexat. I ja tenim una edat i no sabem dur les redes socials i tampoc n'hi ha temps. Jo ni sé ni tinc ni un minut ja de temps per a les redes socials, o sigui que si qualsevol ajuda és benvinguda. Moltíssimes gràcies, Pilar. Jo n'hi ha una altra paraula. Si te vols acostar al micròfon per a que se te pugui escoltar una miqueta millor. Gràcies, sí. Sí. De judicis, que també està l'Associació de Damnificats de l'Horta Sur, i damunt del procés penal hi haurà un procés administratiu menys important, en el sentit que no va anar ningú a presó, però que també és, jo penso que pot ser potent, i encara es pot associar gent per anar a tenir el procés administratiu. I en els clercs ho hem comentat, però que jo sàpiga no hem començat encara res, però estaria xulo també fer un procés climàtic, no només per la culpa local, sinó per la culpa general de la crisi climàtica que ens va afectar i que ens va negar. I processos, hi ha hagut centenars de processos climàtics en el món i alguns s'han guanyat, es poden guanyar coses. Sí que hi ha recorregut judicial possible. Sí, te contesto la primera part. En aquests moments sols n'hi ha un procés obert. El tema de damnificats, que jo també soc damnificada en molts casos, en la vivenda, en el vehicle i en més coses, però sobretot la vivenda i el vehicle. Ara mateix aquest cas no està obert. Sé que una associació, l'Associació de Damnificats, no està d'acord, però la jutgessa ho ha deixat clar que en aquests moments l'important són les vides. I quan ella és una jutgessa d'instrucció, quan tanqui la instrucció ho té que elevar. Si després se considera, s'obrirà el procés del tema material. Perquè això no està clar que se pugui haver evitat. Perquè una cosa són les vides que sí que se podrien haver salvat i altra cosa és que les coses materials se podrien haver salvat. Això és prou difícil, però avui per avui no. Si en un futur s'obri, no se sap. I el tema dels danys climàtics i tot això, no ho sé. El que avui està obert i és el que tot el món espera, imaginem que tot el món espera i apoya, però nosaltres que estem així, és que aquesta instrucció se tanque lo suficient per a que se pugui elevar i se senten en el banquillo els dos imputats més el que avui per avui no pot, perquè si no es tindria que deixar el cas i per això la jutgessa, que és molt hàbil, sap que avui no pot investigar-lo ni a ell ni al seu entorn, perquè tindria que tancar el cas i elevar-lo. ¿Alguna pregunta
comentari per així. Que passi el micro. Hola, yo volia preguntar si creieu que en totes aquestes ajudes estan intentant acallar a la gent perquè no es queixi, no? En tots els diners pels cotxes i tot allò, si volen influir dins de la ciutadania perquè estigui calladeta i que no faci el rebombori. Això era la meva qüestió. I després l'últim, que us pareixia quan en la reconstrucció de les escoles se ficaven els militars i les policies a rebentar els xiquets de l'escola aplaudint-los. Quan estaven obrint les escoles, deixien a punt com els militars, les policies que havien estat ahí, però que no eren voluntaris, sinó que estaven ahí, aplaudien els xiquets a primera hora de l'escola quan estaven entrant. Que semblava aquesta actuació, no sé, si era un poc de condeta de ser militar, no? Igual contestar. Jo de les ajudes, l'altre. Toni, Sí, Jo el tema de les ajudes, el primer dir que la Generalitat Valenciana no ha reconegut en cap moment a les víctimes. Quan dic això és perquè està donant ajudes, ara va tornar a donar ajudes. De fet, t'aplega un SMS, imagina que si sou damnificats, us haurà plegat ja. Un SMS diguem que en uns dies, abans del 15 d'octubre, crec que se vos ingressarà el compte les ajudes que vos perteneix. Sin embargo, per a les víctimes no ha hagut 0 euros. No és que les famílies vulguin mercantilitzar la mort dels nostres... No. Ja sé que tu no, però vull dir, igual que els sencers tenen un valor, els cotxes, els comerços, el que siga, no? La indústria. Sin embargo, ells no ho fan a propi intent. Vull dir, ells no volen reconèixer que els morts tinguin cap responsabilitat. Ells, per això, l'Estat central, la primera ajuda que van rebre tots nosaltres va ser la indemnització per els nostres éssers. Jo me'n recordaré tota la vida, el dia que jo vaig rebre la indemnització, perquè jo soc filla única, la vaig rebre completa, són 72.000 euros, vull dir, és la que és, està ahí, per això la dic, perquè qualsevol lo podeu consultar. Estava en el centre de salut de Catarroja, divendres, 4 de gener, si no recordo mal, 4 de gener, en el centre de salut de l'Aitana. Va plegar un avís d'issos del cas de Santander, quasi m'amuic, perquè era l'últim que havia volgut rebre. I seria tots els que eren un beneficiari la van rebre el 4 de gener i acabem de tramitar-la. Ho dic perquè el que diuen que l'Estat central no dona les ajudes, no paga la primera ajuda. El que estan fent ara és en els diners de tots els valencians, com saben que hi ha tantíssimes crítiques que no paren de posar-los entre l'espai i la paret, doncs ara estan donant el 50% dels encerts, que eren 6.000 euros, donava igual que t'havien entrat un pan d'àuria, que tingueres la casa per a refer, com és el nostre cas. Els vehicles també el 50% del que te van donar. I fins al 15 de juny, fins al 15 d'octubre, se te va ingressar de manera automàtica. Això és, evidentment, de tota la vida s'ha conegut com a clientelisme polític. I per què anem a posar panys? Bueno, és que jo soc molt franca, dic les coses com les penso. En quant al tema dels militars, jo ahir, no sé, vull dir, exacte, jo ahir ja no passa, no sé. Ja jo ja me posen prou fangos per a parlar-les. Vale, bueno, pues voy a contestar l'altra, per exemple. Ara està clar que estem en un moment en el que ens estem militaritzant en qualsevol excusa, que pareix que vaig per el carrer i vaig a encontrar a Rússia plegant un tir ara mateixa, segons el que ens estan contant, estan clavant por i en aquest discurs de por estan tractant de que acceptem que ara tots els diners han d'anar a l'exèrcit. Doncs clar, hem de donar bona imatge de l'exèrcit. Òbviament, jo crec que el fet de que anaren les criatures que tingueren la sort de poder tornar al col·le, és la imatge de mireu quina tendresa que té
el mateix exèrcit que ara mateix estaria matant xiquets i xiquetes en un altre lloc, doncs ara estan aplaudint-los. A la meva filla li van regalar un llibre de xiquets xicotets, un militar, i pues ella vingué tota contenta i dient, de mayor quiero ser militar. Pues això és el que s'aconsegueix ficant la filera de militars aplaudint. Imagina. Pues sí, bona imatge. Sí, anem a veure, jo crec que està clar lo de les ajudes des del principi. L'estan utilitzant d'una forma partidista, uns i altres, pegant-se, tirant-se les unes a la responsabilitat a uns, a les altres. El que han fet ara este home és intentar comprar la possibilitat de vindre a les zones anegades, perquè no pot vindre, i perquè té por. I en aquestes ajudes ha volgut comprar això, és evident. Però per això jo volia comentar, perquè així lo de la famosa frase esta de el poble sol salva el poble, no? I la contestació de la frase que tingué de el poble sol salva lo públic, no? Jo volia comentar que això depèn de què s'entenga per públic, perquè si per públic s'entén l'administració de l'Estat i la seva gestió i qui la gestiona, desgraciadament n'hi ha que dir que allà estan els responsables de lo que ha passat. Per tant, poc ens van a salvar l'administració de l'Estat. Si per públic s'entén la població organitzada i uns serveis comunitaris i uns drets de la comunitat i la població participant en les decisions polítiques i en les decisions que tenen que veure en la nostra pròpia sobrevivència, si això és lo públic, per suposat que lo públic salva el poble. Però si lo públic s'entén per públic la gestió de l'administració de l'Estat, pues la gestió de l'administració de l'Estat té la responsabilitat de la Dana, de la Barrancà i dels incendis que han passat. Però ja no sols per la gestió, sinó per formar part d'un món que ha creat aquestes condicions de canvi climàtic, que és el que ens està portant a això. A més de portar una situació de perill de guerra total en armament nuclear, que són les dues coses que ens estan portant a l'abisme, que és el moment on està la nostra civilització. I per parlar d'accions de la policia i de l'exèrcit, recordaré que la policia se dedicava en el nostre barri a perseguir a xavals que havien participat directament en salvar vides per el seu aspecte físic i intentar agarrar-los i detendre-los. Això se dedicava la policia en aquests dies. Ho dic perquè, clar, la imatge que volen donar moltes vegades, pues això també n'hi ha que dir-lo. Això se dedicaven. Jo crec que ja estem tancant la taula per temps, no per falta de ganes. Que se tenen que anar també a... Sí, i que també hi ha altres plans, no? Clar. Anem a la mani de Palestina, no? N'hi ha que dir-lo tot, no? Sí, algunes persones que sí que se'n van, altres se queden així en altres activitats. L'Associació per l'Horta ha vingut explicant i denunciant des de fa molt de temps què és el que se venia fent tan malament durant molt de temps, no? I una de les causes del que va passar el 29 d'octubre. Avui el testimoni de la denúncia i d'aquesta reconstrucció comunitària no només ens ha interpel·lat, sinó que ens obliga a actuar. I en això jo crec que ens quedem en aquestes veus que d'alguna forma també ens han colpit i ens han tocat, jo crec que a totes i a tots, veritat. Moltes gràcies a les tres persones que ens acompanyen i també a tota la gent que esteu així avui. Gràcies. Correguem que no anem a la mani.